Així tenim la cara ara mateix, vale? Me fa molt de mal. I és veritat que la regla m'ha de vindre en una setmaneta o dos, vull dir que ja estic en aquest punt en què he de tindre acné, però estem d'acord en que és too much, no? Ahir vaig anar a la ginecòloga, van mirar els ovaris, els tinc poliquístics, i això fa que tinguem més testosterona, el qual produeix més sebo en castellà. És una bona combo per a que surti acné. Jo no havia tingut mai la regla de forma natural, només als 14 anys 2 o 3 vegades. Allí me recordo que sí que tenia alguns granets, però tampoc era tan exagerat, jo crec, perquè si no me'n recordaria. I en seguida vaig parar de tindre la regla perquè vaig tindre anorèxia i a partir de llavors ja no la vaig tindre mai més. Llavors, com el meu cos realment mai ha tingut una adolescència hormonal com a tal, no? Llavors ara l'estic vivint i l'estic flipant. Vull dir, no només és l'acné, o sigui, jo ara tinc unes ganes de tindre sexe que no són normals. Les hormones sexuals i tot això està per en això, no? Perquè ens reproduïssim i tal i qual. El que passa que a nivell espiritual, simbòlic i tal, jo sento que havia callat el meu cos durant tot aquest temps, deixar-lo fer de forma natural, no? En plan, menjar menys per a que no es desenvolupés i que tingués el greix pertinent per a tindre la regla i per tant tindre fills, posar-li hormones per a que els ovaris estessin completament callats i apagats per a que no produeixen ells per ells sols les seues hormones, i ara que l'he tret tot això i l'he deixat fer tot sol, estem veient tot el que està passant, no? Llavors, com estic solucionant el problema? O sigui, jo, tothom me diu, Cèlia, que hauries d'utilitzar aquests productes facials, hauries de menjar de certa manera, hauries de dormir més, descansar més, no estressar-te tant. O sigui, tot això jo ho he provat. La meva alimentació se basa en, majoritàriament, fruita i verdura, i després vaig introduint carbohidrats complexos, pasta, patata, perquè sé que això ho he de menjar, però o sigui que la meva alimentació és 100% sana, no prenc alcohol, no prenc tabaco, no prenc cafè. Este factor no compta perquè lo tinc controlat, per exemple, no? Perquè jo m'alimento superbé. Exercici. Estic fent molt d'exercicis de força, estic tornant a córrer, o sigui, faig esport cada dia i és entrenament dur. O sigui, que me canso, que tal... O sigui que esport també el tenim controlat. Estrès, sí que tinc moments d'estrès puntual, però és que és com tothom. O sigui, he de poder estressar-me una mica pel meu dia a dia sense que em broti la cara d'esta manera, no? Descans, dormo 8 hores cada dia. L'únic que me queda és el tema hormonal, que és que tinc els ovaris com els tinc, només porto 2 regles, vale? I estic de camí de la tercera, que em baixen 2 setmanes. A tot això se li ajunta que jo he portat anticonceptives durant molt de temps. He trobat molts de vídeos a internet de noies que es deixen les anticonceptives i que de repent la cara brota d'esta manera molt heavy. Fotos de com ha evolucionat la meva cara, de com la tenia abans a com la tinc ara i, més a més, com ha anat evolucionant, perquè és que ara sembla poc, però en realitat, per la llum esta, però en realitat està bastant malament. Què estic fent per a controlar-ho? El problema principal és un excés de testosterona, que això és causat per els meus ovaris grans. I què farem en aquest excés de testosterona? Doncs, bàsicament, estic suplementant-me en una suplementació que m'he comprat, que és per a exactament això. Estic seguint en l'exercici, estic seguint en el descans, estic seguint en l'alimentació antiinflamatòria. I el problema tampoc és tant l'acné, que sí, o sigui, és un problema bastant gran per a mi, ¿vale? Però penso, doncs bueno, puc fer vida igual, saps? O sigui, encara que tingui acné, el que passa que em molesta perquè fa mal, me veig fea, ara he de sortir a uns programes a gravar i tal. Jo sempre que em passa algo dolent a la meva vida penso, si jo hagués triat aquesta situació per a viure-la, per què l'hagués triat, no? Perquè quan jo soc molt amante de la manifestació i de la llei de l'atracció i totes aquestes coses que són tan red flag per a tothom, a mi me la suda, jo ho faig. Quan manifestes algo, quan tu vols algo, la vida no et dona directament allò. Te dona situacions de merda que venen disfressades, però que al final t'acaben donant allò que tu havies demanat, no? El meu desig màxim en aquesta vida sempre ha sigut acceptar-me a mi mateixa, estimar-me molt. Llavors jo crec que això el que m'està ensenyant molt és acceptar-me i estimar-me, sigui de la manera que sigui, en la cara que tingui, en el cos que tingui, la forma del meu cos, perquè si no m'estimo així,
tampoc m'estimaré en la cara perfecta. Tu no ets menys valuosa per tindre granos. El que li dona valor i bellesa a una persona no és el seu físic. O sigui, la setmana que vaig atrevegar a la dermatòloga, que vaig anar fa un mes, i em va donar un tòpic, però que jo crec que no ha fet molta cosa perquè segueix bastant igual. I potser fem Dercutant. Seria un parche perquè la cosa és que tinc les hormones malament i el que he d'arreglar són les hormones. Volia explicar a la meva cara com la tinc, com ho estic afrontant el problema i fer una mica de seguiment de tot això. També per ensenyar la realitat, que sé que molta gent té grans i acné i se sent malament, i és per a dir, no et sentiguis malament, ets una persona igual de vàlida que tothom, ets preciosa, perquè el que et fa preciosa no és la teva pell perfecta, els teus res. O sigui, el que fa preciosa és com ets tu, com te comportes, com fa sentir la gent. Per a superar l'anorèxia, el que vaig fer és teràpia cognitivo-conductual, i en els granets farem el mateix, que és cada vegada que tinc un pensament de merda, soc fea perquè tinc granos, agafar-lo i dir, això no és veritat. Tens grans, sí, però això no vol dir que sigues fea. Simplement que tens la pell inflamada per uns motius. I això no et converteix en més fea, simplement en una persona que té grans. La teva bellesa va més enllà de la teva cara i de la teva pell. Que jo ho acabaré solucionant, ho sé, i és el meu objectiu final, no? Però, mentrestant, no puc estar plorant tot el dia. M'he d'acceptar, perquè si no m'accepto en grans, no m'acceptaré sense grans. Espero que molta gent que tingui problemes en l'acné s'hagi pogut sentir identificada i aniré documentant una mica com avança la cosa, perquè jo crec que això anirà pitjor.